A l'Institut Torre Vicenç s'implementa el programa d'innovació pedagògic STEAM, únic a Lleida, a 3 nivells diferents: curricular, metodològic i d'organització. I tot això de forma global i transversal. A més, també treballem l'astronomia com a eix vertebrador mitjançant el programa internacional NASA, Network for Astronomy School Education, únic al territori espanyol. També estem implementant el programa Retotec. Com a característica comuna de tots aquests projectes, esmentar la innovació com a motor del canvi i concretament les metodologies contextualitzades i les tecnologies favorables. Però amb quin objectiu? Doncs per permetre a l'alumnat resoldre els reptes d'una societat canviant i apropar-lo a la innovació i la creativitat com a fil conductor del seu aprenentatge. Per exemple, Maria i Jordi, quins projectes ja heu fet aquest curs i quins esteu fent? Hola, soc la Maria de primer d'ESO i ara us parlaré del projecte STEAM del Sistema Solar a Escala. Primer vam estudiar els planetes i vam fer algunes activitats sobre el Sistema Solar. Després vam dissenyar i construir la nostra maqueta a escala de distància. Per a fer-la vam agafar una base i vam fer els càlculs matemàtics. Quan ja teníem fet això, vam col·locar els planetes i la vam decorar. Em va agradar molt fer aquest projecte, ja que és una manera d'aprendre diferent i més divertida. Us esperem al Torre Vicenç. Hola, em dic Jordi i us vinc a parlar sobre el projecte STEAM de paper reciclat. Per fer aquest projecte vam agafar i vam fer una petita recerca per saber si es podia reciclar aquest paper. Quan ens van dir que sí que es podia, vam agafar i ens vam posar a preparar-lo. Per fer-ho vam agafar tot el paper reciclat de residus i aigua i cola. Ho vam triturar amb la trituradora de llana i ho vam premsar amb una premsa per treure-li l'aigua. Un cop fet, vam fer aquest mural molt bonic i us esperem a l'Institut Torre Vicenç. Les STEAM també permeten a l'alumnat assolir les competències pròpies del segle XXI. Treballem el pensament computacional, la creativitat, la programació, la robòtica, el disseny d'apps, la impressió 3D, tot per a donar resposta a un repte plantejat. Finalment, comentar com ho fem. Les nostres aules volen no tenir murs. L'aula és el món, ja que observem el que ens envolta i participem en projectes locals, nacionals i internacionals, com el Mercatec, Retotec, M-Schools, Yomo de Mobile, Ciència en Acció o Science on Stage. En tots ells hi presentem els nostres treballs i productes finals, seleccionats i premiats. Oi, Raül? Sí, jo afortunadament he tingut la gran oportunitat de participar en diversos projectes i l'experiència que he tingut en aquests ha estat fantàstica. He pogut millorar les meves capacitats, no només acadèmicament, sinó també personals. Primer vaig anar a l'IOMO, que és un congrés per a joves de mobile, on vam presentar diversos projectes, perquè teníem 12 stands, quasi bé la meitat, una passada. Després he participat en 2 ocasions presencialment a Ciència en Acció, una a Viladecans i l'altra al Coll. I també he participat a la darrera edició que es va haver de fer telemàticament. La veritat és que no tinc paraules per descriure-ho. També des de l'Institut vam presentar 2 projectes a Science on Stage, a Cascais, Portugal. I per acabar, nombrar també altres projectes en els quals hem participat, com ara M-Schools, Technovation i altres concursos locals, com ara Mercatec o Ciència al carrer. En resum, un aprenentatge molt complet fora de les 4 parets de l'aula. I tot això passant-s'ho bé. Us ho recomano.